Tornem-hi. Després d'aquesta pausa, tornem a estar amb tots vosaltres i avui ens acompanyen al complex dels Telers, que d'aquí Terrassa, però la Montse ens ho vol explicar. Montse, en què consisteix aquest espai, aquest centre? Home, per a mi ha sigut estupendo, perquè vull dir, de viure sola, sense pràcticament ningú per parlar, vivia en un edifici que tots els veïns eren joves, treballaven i allò era un dormitori. I haver pogut aconseguir un pis als Telers per mi ha sigut... Es fan moltes activitats i es parla amb gent... Pràcticament en els Telers no masses, que n'hi haurien d'haver més. N'hi haurien d'haver més. Sí. O sigui, des d'aquí fa una proposta de que haurien d'haver més. Tots estan d'acord, més activitats? En els Telers n'haurien d'haver més. Bueno, però la Montse molt més. En fan bastant, sí, però es vol, sí, més. Sí. La... Que no haguem pagar. Antònia, tenim l'Antònia, que l'Antònia no sé si fa activitats, però l'activitat que fa és anar al restaurant. Montse, li pot passar el micro, sisplau, a l'Antònia? Antònia, aviam, benvinguda. Gràcies. Vostè cada dia va dinar allà? Cada dia. I com és que va dinar cada dia? Que perquè és molt bo? Perquè vinc sola. No, perquè vinc sola i així dino en companyia. Som un grup, que sempre som els mateixos i m'agrada molt. És important la companyia, eh? Molt. Jo vaig per això, perquè em puc fer menjar encara, gràcies a Déu, però no tinc ganes, perquè vull companyia. Després tornem a estar amb tots vosaltres. Estem veient que és important la companyia. Al primer programa vam parlar de l'envelliment actiu. Avui parlem de les teràpies assistides amb animals. Abans de la pausa estàvem parlant, sobretot amb la Gemma, que jo vull dir més coses, vull parlar més coses del tema cognitiu. Pues clar, és que l'any dels savis venim a parlar i venim a parlar dels animals. Gemma, què vols dir? Mira, quería añadir varias cosas. Pues venga, ara és el teu moment. Cuando estábamos hablando, por ejemplo, del tema emocional, lo que pasaba, también quería contar una anécdota muy bonita, ¿sí? También muy parecida a lo que pasó con Anna, que nos ha contado, del tema cognitivo. Ella nos contó a nivel físico lo que podía producir en el cuerpo, ¿no? La oxitocina, nos estamos hablando del cortisol, pero también a nivel emocional y a nivel cognitivo. Existe lo llamado mutismo selectivo, que muchas personas dejan de hablar no porque no tengan la capacidad de hablar, sino porque lo dejan. Eso es un trastorno psicológico. A nosotros nos pasó en un caso, la primera vez que fuimos a una residencia a trabajar con una de nuestras perras de terapia, en Euskadi, que también trabajamos en Euskadi, aparte de Barcelona, que la primera vez que estuvo con ella, al minuto, empezó a hablar con el perro. Y la psicóloga se nos quedó mirando como diciendo, va fenomenal. Y yo decía, bueno, acabamos de empezar, va bien, ¿no? No, creo que tanto, va bien, va... No, es que lleva... El gos no había fet cap carrera, ¿no? Nada, solamente acercarse a ella y... Bueno, sí, se acercó a ella y le empezó a dar besos en la cara. Y entonces ella le abrazó y empezó a hablar con él. Y entonces, claro, era mi primera intervención, yo sabía algunas cositas de ella, que no hablaba, pero no me imaginaba que había estado 2 años enteros en la residencia sin hablar ni decir hola a nadie. Y a quien se dirigió por primera vez fue una de nuestras perras. Imagínate lo bien que nos sentimos nosotros y lo bien, ¿no? Cómo pudimos, ¿no? Difundir todo esto de que es que realmente van muy bien. Toca todo este tema emocional que estábamos diciendo. No? El tema de las emociones, los gossos serveixen, pero... A darrere ha d'haver un equip, a darrere ha d'haver unes persones que han estudiat i saben com portar aquest gos, no? A Maribel, Anna? Bueno, per una banda hi ha una feina molt important amb el gos, com ha dit abans l'Anna, no? Sí. Tenen que ser uns gossos seleccionats, que els agradi treballar, que tinguin un temperament equilibrat i que siguin previsibles. I després, doncs, evidentment, han de tindre un control. Vull dir, els gossos d'avui estan aquí, doncs, asseguts, se'ls pot demanar qualsevol cosa i ho tenen que fer. O sigui, per una banda hi ha aquesta tasca i després, per una altra banda, és conèixer amb quins usuaris anem a treballar. O sigui, si, per exemple, estem treballant amb una persona amb una demència, amb un Alzheimer, tenim que tindre uns mínims coneixements, doncs, de què és aquesta enfermedad, com adreçar-se i com poder utilitzar el gos per aconseguir una sèrie d'objectius. El mateix ens passaria amb casos de trastorn mental, en casos de persona amb greu depressió. Vull dir, es té que conèixer per una banda el que és el maneig, educació del gos, i per una altra banda tenim que saber sobre patologies, i una, per mi, que és clau, i és saber treballar en equip. O sigui, les teràpies mai és una cosa individual, normalment sempre hi ha un equip darrere. Psicòlegs, psiquiatres, educadors, logopedes... S'ha de treballar transversalment, no? Sí. Entre tots. Sí. No tothom sap treballar en equip, tampoc. Clar, per això. S'ha de formar, tots ens hem de formar. Sí. I tant, com dius tu, infermeres, com metges, psicòlegs, ha d'haver un bon equip. Avui que tenim el públic, m'agradaria preguntar alguna cosa. Em sembla que l'Antònia, que la tenim per allà dalt, em sembla que volia comentar una cosa positiva de cara, que em sembla que va directe al Juan Carlos. Al Juan Carlos. Antònia, ara li arriba el micro.
Vinga, Antònia, digui, pregunti. És que han parlat que portar un gos, que tenir un gos és un gasto. Sí. I jo sé que hi ha molta gent, que les persones grans de més de 65 anys no han de pagar l'impost a l'Ajuntament. Cierto. Però n'hi ha molts que no ho saben. Pues ara ho sabrem, Juan Carlos. Pues sí, cierto es, dándole respuesta, sí. Que las personas mayores en este caso están exentas de la tasa de... por tener un animal en casa del censo municipal. No es tan solo el tema del censo, sino es el día a día del poner, el beneficio de poder tener. Pensar que adoptar un perro en el CAT cuesta 65 euros, ¿vale? Se les dará vacunado, se les dará desparasitado, vacunado, esterilizado y con el microchip, que ahora me lo dice Maribel, tiene un coste muy reducido y en el caso de los gatos es 23 euros y es lo mismo. No es el adquirirlo, sino es el mantenimiento y el día a día. Claro. ¿Vale? Tenemos que pensar que requieren una necesidad de esos animales y que las tenemos que cubrir. Han de cubrir. Ara comentàvem del tema econòmic, tornem al públic. Ja ens ha dit el cost que costaria un gos amb Juan Carlos. Amb els vostres espais, les vostres entitats, quin preu pot tenir un gos? Quan pot sortir un gos? Bueno, a mí económicamente cada perro me cuesta al mes entre 120 y 150 euros. Però a la persona, si hi ha alguna persona interessada en tenir un d'aquests animals, per exemple, al teu centre, a la fundació, que dius jo vull un gos d'aquests, i quin cost em podria suposar? Eso, la Fundació Affinity ara ja no forma part dels nostres programes, però en el seu moment donava i es feia càrrec de totes les despeses. Era un dels incentius de quan estem parlant de fa 15, 18, 20 anys, quan a Espanya no es deixava entrar un animal a cap establiment, era una manera de motivar la gent que tenia cost zero. En l'actualitat això ja és inviable, vull dir, perquè vam arribar a tindre 100 centres, imagineu amb els gossos que implica, veterinari de per vida de l'animal, alimentació de l'animal, ensinistrament de l'animal, i això ja no és viable. De totes maneres, sí que és car, és car. Un gos, com diu José Antonio, doncs té un cost, però també hi ha moltes associacions cada cop més, sobretot ara amb la crisi, també hi ha moltíssimes protectores en aquests moments que s'estan arremangant i estan ajudant la gent que té pocs recursos. Des de protectores que esterilitzen gratuïtament o amb un cost només mínim, inclús jo conec casos de protectores que donen alimentació a famílies que no poden. Clar, però estem parlant d'un cost, però aquest cost amb l'inversió en la salut que ens dona val la pena, no? Total, estoy de acuerdo contigo. No es el coste en sí, sino es los beneficios que te puede aportar ese animal en casa. O sea, el que tú puedas ver una persona mayor, o allí en el centro lo vemos en el día a día con 14 entidades que vienen a hacer actividades allí, no terapias sino actividades, que vemos es que bajan de las furgonetas y es que vienen contentos para poder ver ese animal, y cuando lo sacan es muy curioso porque depende de la persona que lo saca. Si lo saca un cuidador, ves que al cuidador le va tirando, y cuando se lo asignas a la persona mayor, el animal transmite esa calma y van paseando. Y siempre nos dicen eso, que si fuera por ellos, que se lo llevarían directamente a casa, lo subirían en la furgoneta. Ja. Al centre dels Talers, no sé si tenen algun gos. Els agradaria tindre algun gos? Algú? Qui li agradaria? Antoni, aviam. Qui li passa el micro cap aquí, l'Antoni, aquí davant? O allà, aquella senyora, aviam, primer aquella senyora. Digui'm, senyora, el seu nom? Maria Fenoll. Digui'm. Jo dic que als Talers no deixen tenir gossos. Això és primer punt. Hi ha un gos. No ho deixen, el dos. Estem parlant de gossos privilegiats, però i els gossos pobres que estan al carrer? Això va per tu, Joan Carles. Anem al parc, al Valparadís, o al Parc de los Catalans. A mi encara m'agrada posar-me una mica al césped. No m'ho puc posar. Està ple de gossos i de caques. Què fem amb aquells gossos o aquells amos? No, amb els gossos no. Amos. Amos. Jo ja he dit amos. Sí, sí, sí. Després, les faroles estan podrides, moltes, de pitjor de gossos. Aquí hi ha que o multar els amos o una cosa. A mi me consta que, de hecho... I per què no feu un parc on poden anar els gossos a fer les seves coses i a córrer? Vale, pues a mí me consta que ahora actualmente hay espacios para que esas personas se puedan, ¿vale?, ir a sacar sus perros. Lo que pasa es que siempre culpamos al pobre animal que tiene sus necesidades. Entonces, en este sentido,
digamos que la responsabilidad cae sobre la persona. Sí que hay un gran trabajo que la están haciendo las policías de proximidad, la policía local, que de hecho el ayuntamiento le consta la cantidad de sanciones que hay por estos temas. Yo lo miro más, en cambio el vaso más bien vacío, medio lleno, ¿no? Estamos evolucionando, considero que cada vez hay más animales en nuestro municipio y tenemos que respetar a aquellas personas que les puedan gustar y a aquellas personas que no tengan, no les guste ese animal. Yo creo que cada vez la convivencia es mejor en ese sentido. A mi m'agradaria també afegir, totalment d'acord amb vostè, vull dir, però penso que és un tema educatiu. Penso que quan jo era petita ningú recollia una caca i ara veus que molta, inclús canalla, ja ho recull. Però també m'agradaria destacar que és curiós, jo al carrer està moltes vegades ple de papers, ple de colilles, ple de brossa i ningú acusa la persona que tira una cigarreta i tal. En canvi, ens acusen normalment a la gent que tenim gossos. Tot i així, jo penso que el que s'ha de fer és educació, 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 i arribarà un dia que deixar una caca sense recollir, tots ho mirarem molt malament. Aquí jo penso que hem avançat molt, molt, però encara queda uns anys. Encara queda camí, però hi ha un altre... Passa-li el micro, sí, vostè com es diu? Agustí, tinc el micro. Aviam, quina és la seva pregunta? A veure, jo la pregunta és, jo m'agraden molt els animals, però m'agraden els animals que els puguis tindre en llibertat, no en un pis. Jo no suporto veure un ocell dintre d'una gàbia, per començar. M'agraden els animals. Llavors, el que sí que veig, que parlàvem del tema aquest de la civilització, que comença pels grans, jo em moc bastant, tinc família fora d'aquí del país, la tinc a Alemanya, i veig que a Alemanya vas pel carrer amb una urbanització i el gos va sense morral i et diuen, bitte, Polizei, o sigui, t'avisen. No que et detinguin, però t'avisen que el gos té de seguir unes normes que ja les té de començar a servir al seu amo. Jo aquí veig, aquí a Terrassa, jo vinc al centre, estic al costat de la Creu Gran, hi ha un centre que ja no ocupes i al costat un centre que no sé qui són actualment, i el que és dissabtes i diumenges m'agradaria que us hi passegéssiu de la quantitat de porqueria que hi ha a terra. Aquí estàvem dient, Agustí, gràcies per l'aportació. Crec que estarem tots d'acord que el gos no té cap culpa, al contrari, sinó falta pedagogia i sobretot les persones que tenen animal, qualsevol animal, que els cuidin i estiguin per ells. Però què necessiten aquests animals? Estem parlant tota l'estona de què necessiten les persones, però què necessiten aquests animals? Quins requeriments fan falta perquè aquests animals estiguin bé, estiguin contents també? Necessiten estima. Estima. Anna. Sí, necessiten estima, evidentment, però bé, el que passa és que a Espanya encara la cultura que tenim amb els gossos de companyia deixa molt que desitjar, tal com deia ara mateix, doncs, que a Alemanya són molt més cívics en aquest sentit, com molts altres països. Aquí encara falta aquesta part d'educació, interioritzar-ho. Llavors, el principal és que sapiguem què és un gos, quines necessitats té, que és el que comentaves, ja no només a l'hora d'estar amb ells a casa, doncs l'estima o no l'estima, sinó que són animals. I a l'igual que comentava que li agraden, el senyor ha comentat que li agraden doncs, que estiguin a la natura, hem de tenir en compte que el gos és un animal que portem moltíssims anys domesticant i que si realment atenem les seves necessitats de treure'ls a passejar, de que corrin, de que relacionin amb altres gossos i després a casa els donem una bona alimentació i una educació, estan molt bé, realment. Jo visc a Andorra i allà a la muntanya la tenim a peu de carrer, com aquell que diu, i els podem treure molt. Sí que és necessari que hi hagi espais on puguin sortir a passejar, puguin córrer, puguin relacionar-se amb altres gossos, però el fet de tenir un gos no implica que si no està en llibertat no serà feliç. Això és la nostra responsabilitat. En el moment en què agafem un gos, ens hem de responsabilitzar, ens hauríem d'informar, hauríem d'acudir, si no sabem exactament com tractar-los, hauríem d'acudir a un professional que ens ajudés, i és que s'imparteixen cursos d'educació canina, però per cadells. I aquí a Espanya és que, bueno, no sé si ara pecaré de dir el que no toca, però moltes vegades acudim als professionals quan tenim problemes, però no fem el que és prevenir els problemes. Hem de prevenir, hem de fer cursos, ens hem d'informar, però estarem d'acord, això sí, que les teràpies assistides amb animals funcionen, van avançant, estan comprovades i funcionen. Estem totalment d'acord, d'acord?
Gemma, vosaltres investigueu, aneu més enllà. Sí. D'on van aquestes investigacions? Bueno, he traído un estudio para comentaros un poquito del efecto de tratamiento en tercera edad. Y bueno, lo que van es que en el 90-92% de todas las intervenciones, a todas las personas, el 100% sufre efecto y el 92% siempre es positivo. ¿Qué queremos decir eso? Que hay algunas veces que a lo mejor a la persona no le gusta el perro y por eso a lo mejor no ha surgido efecto. Pero es muy importante que de todos los usuarios es un porcentaje muy elevado y que siempre, tanto a hombres como a mujeres, les gusta mucho, interactúan bien. Un factor muy importante es que a personas que tienen entre 80 y 90 años salen más beneficiosos que personas que son más jóvenes. Es decir, y personas que realmente tienen trastorno neurodegenerativo, que es decir, Alzheimer, alguna demencia, siempre se ve que el resultado es mucho más positivo que algunas personas que no tienen este deterioro. I llavors, si els resultats estan comprovats que són tan bons, com és que a Maribel no hi ha una legislació, no hi ha una llei referent a tot això? Els resultats són? Bueno, els resultats comencen a aflorar. Com he dit, per exemple, a l'inici la càtedra Fundació Affinity es va crear fa 2 anys, una mica per posar tots aquests estudis. I perquè el sector mèdic és un món molt tancat. Vull dir, es necessita, per exemple, ara comencen a haver congressos internacionals sobre el tema, però encara molt pocs d'aquesta feina va als congressos de metges. Ara concretament s'han presentat en el Congrés Internacional de Psiquiatria, que fa menys d'un mes va tindre lloc a Madrid, es va presentar sessions de teràpia i sistema animals, però costa molt, costa molt. Llavors, fins ara hi havia estudis a diferents països, però diguéssim potser no significatius, o potser no en gran número, no? Jo penso que ara, en els últims anys, és quan realment això comença a agafar pes. També hi ha que pensar que a Espanya, com sempre, i malauradament, anem amb retras. Vull dir, als Estats Units fa 20 anys que tindre un gos a qualsevol lloc era molt normal, aquí fa 20 anys vam començar, però com a algo excepcional. És ara, en els últims, jo diria, no sé si esteu d'acord, 5, 6 anys, que la cosa es normalitza més. Jo penso que encara portarà uns anys, i de fet, si nosaltres sortíssim al carrer i preguntéssim, sap el que són les teràpies de sistema animals? Jo penso que hi ha gent encara que no ho sap. Segur, segur que sí. Per tant, queda. I si al ciutadà del carrer li costa saber el que és, imagina't potser un metge, no? També heu fet referència a una cosa, i és que hi ha països que consideren que treballar amb animals estalvia diners a la sanitat pública. I he dit, per exemple, abans, Bèlgica és un país on un metge recepta X sessions de teràpia assistida amb animals, perquè considera que potser s'estalviaran diners amb medicació o amb altres tipus. Aquest és el camí, no? El camí, i hem de fixar metes de dir, potser dintre de 10 anys aquí podrem anar a un CAP, i potser un metge podrà dir, miri, hi ha també aquesta medicina, no? Hi ha aquesta alternativa. Que se'n diu teràpia assistida amb animals, no? Aquesta setmana, fa uns dies, hem pogut comprovar que a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, hi ha animals, hi ha gossos que poden pujar al transport públic, poden pujar al metro. Això està aconseguit, no? Juan Carlos, com ho valores? Hombre, yo muy positivamente. Yo es que tampoco es bueno compararnos con, por decirte algo, ¿no?, con Alemania. Yo creo que es empezar a labrar nosotros nuestro propio camino, buscar nuestros propios objetivos. Maribel sabe, lleva muchos años, Ana también, todos llevamos muchos años en este camino y considero que es muy productivo. Yo llevo 8 años, va a hacer ahora, en el centro acogida. Yo he visto una evolución muy importante de tener un centro totalmente colapsado a acercarse cada vez hay más personas que vienen a adoptar un animal, quieren un animal de compañía. Nosotros, por circunstancias, en mi casa, todos los hermanos, todos tenemos nuestros animales. Y de hecho, cuando nos vamos, o bien me lo dejan a mí, o se lo dejan a mi madre, que es mayor. Es parte de la familia, ¿no? Exactamente. Ya, familia, ya. Y entonces, yo veo a mi madre, que es mayor, que tiene 80 años, y veo sacando al perro de mi hermana, y le hace caso, recoge sus necesidades, pero también es un esfuerzo del día a día. Yo lo miro más positivamente. Yo considero que vamos evolucionando, que tenemos un camino muy largo, y que hemos tomado la salida, no tengamos, vamos a ir trabajando mica en mica. A mi m'agrada el que estàs dient, perquè La nit dels avis és un programa dedicat a la gent gran en general, però hem de ser positius, i com diu el Juan Carlos, jo crec que hem de llançar aquestes esperances, i m'agradaria que l'Anna, la Maribel i la Gemma també animéssiu la gent a això, que participés, que anés amb els animals, i que valorés que no és una despesa, que és una inversió en salut, no, Gemma? Sí, evidentemente.
siempre te, como ha dicho, te va a beneficiar. Seguramente que estas terapias que son blandas y no son farmacológicas van a hacer que estés mucho mejor, más a gusto, más contento, te van a hacer salir a pasear al perro en caso que lo tengas, o bien si estás en una residencia, a querer participar en esas actividades que normalmente no te apetecen mucho. Así que totalmente de acuerdo con lo que Maribel. Bueno, jo vull dir un estudi, normalment mai parlo d'estudis o mai tant com avui, però per exemple hi ha un estudi que es va fer amb 92 pacients d'una unitat cardiològica on es va veure que les persones que tenien gos vivien més. Només amb aquesta dada, jo penso, només amb això ja diria tothom que tingui, bueno, tothom que tingui cap i seny i sentit comú per saber que necessita un animal, no? Però jo només per això animaria a tindre un animal, no? Lo important que pot arribar a ser. Sí, sí. Anna. Bé, jo entraré a la part més emocional. Abans han comentat que moltes vegades sents molta gent que diu sí, jo vaig tenir un gos però se'm va morir, ho vaig passar molt malament i jo no n'he volgut tenir cap. Jo els demanaria que, sisplau, fessin un pensament de... No ens hem de quedar en quan l'animal ha mort. Evidentment, els gossos, per desgràcia, viuen molts menys anys que nosaltres, sinó que us quedeu amb el bo que us ha donat. Aquells bons moments, aquell carinyo, aquella felicitat i tots aquells bons moments que hem compartit, ens hem de quedar amb allò. I igual que ens ho va donar el nostre gos de fa tants anys, n'hi ha moltíssims animals, moltíssims gossos que estan esperant ser adoptats i que estan disposadíssims a donar-nos tot aquest efecte. Els hem d'adoptar, hem d'estar pels animals, però jo preguntaria... I a tu què et donen els gossos? A mi? Perquè estem parlant de la gent gran. I a tu què et donen? Què t'aporten? Moltíssim. Jo no imagino la meva vida sense gossos. Jo des de petita a casa n'hi ha hagut. I sí que vaig tenir una època que no en vaig tenir o no en tenia meu propi, en tenia de treball. I bueno, és una gran mancança per mi. Els que hem tingut gossos ho sabem, i els que som amants i a més ens dediquem. O sigui, és vocacional total. No ens podem imaginar la nostra vida sense. Valoreu que la frase aquella que es diu tantes vegades que el gos és el millor amic de l'home, de la persona, és veritat? Totalment d'acord. Sí. Segurament perquè mai, mai, mai et decebre, mai. Yo considero que tanto el perro como el gato no puede... Ah, bueno, sí. Bueno, estem centrant i també hi ha altres animals, no? Tu has promocionat també del gato, pobre, que... No, ara que dices esto, abans has comentat que els gats... Nosaltres, la Fundació Affinity, hem tingut 2 o 3 centres on es feien teràpies amb gats. Gats agafats de molt petitets, molt acostumats a la manipulació, que gaudien molt, però que es feia treball com es pot fer amb gossos. I també hi ha teràpies amb cavalls, també, amb equins. Amb cavalls, a Anglaterra som molt donats, per exemple, als animals de granja, vull dir, porten animals, rucs, aquí hi ha diverses associacions que treballen molt bé amb rucs, vull dir que hi ha molts animals, el que passa que el gos... Es lo que más fácil para todos, ¿no? Sí, realmente es más asequible y yo creo que muchas veces llegar al objetivo depende en qué colectivo te interesa más un animal o otro. Sí. Nosotros también trabajamos con caballos, pero en tercera edad, evidentemente, trabajamos con perros. Sí. Es mucho más económico el servicio y se puede transportar mejor. No, es muy difícil ya poder montar a caballo o poder hacer trabajos a pie con unas personas ya mayores. Molt bé, doncs gràcies per haver estat un dia més amb tots vosaltres. Jo crec que ens ha quedat molt clar què són les teràpies, però sobretot la necessitat que han de tenir aquests animals, que ens poden ajudar tant a nivell emocional, tant a nivell de distreure's, de sortir, de l'envelliment actiu, el que estem dient sempre. La setmana que ve tindrem un tema que serà divertit, jo penso, que són els iaioflautes. Els iaioflautes, aquesta gent que té una edat, però que són reivindicatius, actius, ens vindran a dir la seva i segur que aportaran molta opinió i moltes ganes de tirar endavant. Us esperem en un nou programa de la Nit dels Savis, aquí a Canal Terrassa, sobretot els divendres a les 9 del vespre. Gràcies.